Estem a la superfície Capravo, a Illa Diagonal, celebrant la tercera fira de producte de proximitat. És una simbiosi molt important entre el producte de proximitat i la gran distribució, en aquest cas Capravo. Continuem valorant molt positivament aquesta aposta de Capravo decidida pel productor de proximitat. Fer un petit tast davant d'una tenda és fantàstic. La bona idea és que poden entrar aquí i els compren el mateix que han consumit aquí fora. Sempre et surts descobrint alguna cosa interessant i alguna nou i alguna que t'agradarà. Superbona iniciativa. M'ha impactat i m'ha semblat un plan horror. Hem col·laborat amb Capravo amb les fires des de la primera fins ara i verem més. Cada vegada hi ha més presència de cooperatives i nosaltres com a productors cada dia estem més contents.